El Delta de l'Ebre és un entorn natural fràgil, amenaçat per grans fenòmens climàtics globals, però també per la pressió de les diverses activitats humanes. Els agents rurals fan tasques de vigilància i sensibilització per protegir l'espai. Al Centre de Fauna de Canal Vell, a Deltebre, el dia comença amb bones notícies. Els agents rurals alliberaran 2 aus accidentades que s'han recuperat molt bé de les ferides. Este què és un mussol comú? Un mussol comú. Que va caure del niu? I els xoriguers també, tots van caure del niu. I han recuperat pes i ja està bé per volar. Este el portarem en un campus Habitem que entra dins del programa Educar i farem l'alliberament conjuntament amb tots els nens del campus. Bueno, vos portem 2 animals avui. Mos van entrar per el 112, mos van avisar d'una gent que se'ls havia trobat al terra. Per tant, eren 2 cries que havien caigut del niu. El programa Educar és un programa d'educació adreçat a les escoles i als nens per conscienciar-los de l'entorn natural que els envolta, de la fauna i de la flora que viuen ells. Els agents rurals van crear Educar el 2009. Cada any s'hi organitzen un miler d'activitats d'educació i sensibilització ambiental. Són rapinyaires. Vos recordeu quin eren els rapinyaires? Crec que seria lo búho, Molt ¿no? bé. Búho y una águila. Són àguiles, però són de les més petites que hi ha. Són una mideta així. Un és un xoriguer i l'altre és un mussolet, un mussol comú. Des dels orígens del cos, els agents rurals han tingut una cura especial dels espais naturals protegits, com el Parc Natural del Delta de l'Ebre. Gràcies a les mesures de sensibilització i control, l'impacte de l'activitat humana s'ha reduït els últims anys. Per aquest tipus d'operacions, les canoes han estat sempre el millor aliat dels agents rurals de la zona. Ara anirem a fer un servei de caiac pel riu Migjorn. L'objectiu d'aquest servei és poder assegurar-nos que no hi hagi ningú que estigui pescant cranc blau, que és una espècie que només poden pescar els pescadors professionals. També que no hi hagi pescadors que estiguin a la zona de refugi de pesca, que hi ha a la zona del riu Migjorn. A l'actuació d'avui, també vigilen que als marges del riu no hi hagi arcs de pesca prohibits. Feta la comprovació, se'n tornen al punt d'inici, on els esperen 2 companys que patrullen amb les noves bicicletes elèctriques. Durant l'època de major afluència de turisme al Delta de l'Ebre, que sol coincidir amb l'època de nidificació, és quan ens trobem incidències de persones que accedeixen en aquests espais naturals protegits. Hotel 212, aquí control central, canvi. Aquí Hotel 212, endavant, control, canvi. Li comunico que tota una incidència que hem entrat a Baia de Buda a la zona restringida a unes persones. Caldria que fessin la corresponent comprovació també. Val, rebut. Ara ens dirigim a la zona. Temps aproximat d'arribada 5 minuts, canvi. Les bicicletes ens ajuden a arribar amb més rapidesa i amb més eficàcia. Les platges del Delta de l'Ebre són una zona complexa a nivell de regulació, perquè són una zona molt visitada, molt transitada per persones, però també allotgen tota una sèrie d'espècies de fauna i de flora protegides que es poden veure afectades pel trànsit de persones. Aquí al darrere hi ha el Belidifolium. Exacte. I a l'entrada hi havia els densíssimums. La sosa blanca, en tot cas, seria aquesta franja que hi ha al darrere d'aquesta llacuna. Sí, els llocs més alts, Sí, els més elevats. Sí. Els ajuntaments han fet una regulació dels espais, una regulació dels accessos amb uns acordonats que serveixen per delimitar en quines zones es pot transitar amb cotxe i en quines no. Aquestes mesures eviten situacions com la del 2021, quan hi va haver un estacionament massiu d'autocaravanes i furgonetes en llocs no permesos d'espais naturals sensibles, com la Barra del Trabucador o la Punta de la Banya. Amb aquest control dels accessos s'ha aconseguit que la presència humana a les platges convisqui millor amb el procés de nidificació de la fauna protegida. La tortuga marina feia dècades que no criava al Delta de l'Ebre i afortunadament l'any passat una d'aquestes postes va ser exitosa i enguany hem realitzat una solta de 6 d'aquestes tortugues nascudes l'any passat.
Tornem a Vítem, on tothom és a punt per deixar anar el mussol i el xoriguer. Ara l'alliberarem i segurament se n'anirà volant i es posarà dalt d'un poste per situar-se una mica. I heu d'estar molt callats, vale? Què us sembla? El deixem anar ja? Sí? 1, 2, 3. Els agents rurals fan vigilància i regulació per garantir la protecció dels entorns naturals de Catalunya. Treballen en la sensibilització perquè les futures generacions facin seu el valor d'estimar i respectar aquests espais.